Què podem fer davant la calor? Les previsions asseguren que viurem un estiu més càlid del que és habitual, amb temperatures per sobre de la mitjana. Com podem fer front a la calor i alhora contribuir a l'estalvi energètic? Recorda que l'aire condicionat ha d'estar a 27 graus i tanca les finestres quan l'engeguis. Aprofita la ventilació natural. Obre les finestres i ventila quan la temperatura exterior sigui més baixa, especialment a primera hora del matí. No t'oblidis d'apagar l'aire condicionat quan obris les finestres i quan marxis. Protegeix-te del sol, també dins dels edificis. Utilitza persianes i cortines per evitar que entri el sol. Baixa les persianes quan marxis de cap de setmana. No deixem entrar el sol. Quan puguis, prioritza els espais menys càlids de l'edifici. Utilitza roba còmoda, lleugera, feta amb materials naturals com el cotó i el lli, transpirables i de colors clars. Beu aigua de la font sovint. La UPC ha ampliat la xarxa de fonts de tots els edificis. Evita els treballs a l'exterior durant les hores de més insolació. Pots consultar les temperatures de totes les aules i biblioteques de la UPC al Sirena, www.upc.edu/Sirena. La UPC fa un seguiment exhaustiu de les temperatures d'aules, biblioteques o espais de treball per reduir l'efecte de l'augment de les temperatures i prioritzar actuacions i inversions en climatització. Informa'ns de qualsevol incidència. Durant el primer trimestre de 2023, el consum energètic de la UPC s'ha reduït un 22%. Implica't per la sostenibilitat energètica de la universitat.